Senyores i senyors, nens i nenes, obriu els ulls, allibereu la ment i desperteu els sentits. El que esteu a punt de presenciar és un espectacle únic i irrepetible. Us convidem a gaudir d'aquest espectacle i de les més de 150 actuacions i espais decorats que us hem preparat durant aquests 4 dies de Flors i Violes.